setmana, Multicine Sucre et presenta una crònica bèl·lica inestimable per als amants d'aquest gènere. Green Zone, Distrito Protegido. Matt Damon i el director Paul Greengrass es tornen a unir després dels dos èxits aconseguits, amb El mito de Bourne i l'oscaritzada El ultimàtum de Bourne. Un thriller electritzant que esdevé durant els primers dies de la guerra d'Iraq. Estrena 12 de març. Aquí el jefe Miller. Tengo algo que creo que puede interesarle. Martin Brown, de la CIA. Roy Miller. ¿Qué ha pasado? Esta mañana me he encontrado cara a cara con la J de Tréboles. ¡Vamos, vamos! ¡Cuidado, arriba! Asaltamos la casa. Él estaba dentro. ¿Y luego qué? Han llegado unos tíos de las fuerzas especiales y se lo han llevado. Esto viene de más arriba de tu gente, ¿vale? Durant l'ocupació de Bagdad en el 2003 per tropes majoritàriament d'Estats Units, el subtinent Roy Miller, Matt Damon, i el seu equip els encarreguen la missió de recórrer el desert en busca d'armes de destrucció massiva, suposadament amagades allà. Registren amagatall rere amagatall, a cadascun d'ells més perillós, però en vez de letals agents químics descobreixen un elaborat pla que modifica per complet la seva missió inicial. La verdad. No quiere que se sepa la verdad. No sigan, Miller. Hay gente vigilando. ¡Maldita sea! Lo han cogido. Sé lo que ha hecho. ¿Qué quiere que haga? Cárgate a ese hijo puta. ¡Recibido! La misión es matar, no capturar. ¿Por qué demonios juega? No nos echaremos atrás. ¡Lo tengo! No tienen idea de dónde se está metiendo. Rodejat d'agents amb objectius contradictoris, Miller s'ha d'obrir camí entre espies en un país desconegut mentre intenta trobar respostes que tant podria ser per salvar un govern o per extendre la guerra en una regió molt inestable. Una espectacular pel·lícula que no et pots perdre. Recorda, pots comprar les teves entrades a la taquilla dels Multicine Sucre, al caixer de venda d'entrades o a la nostra pàgina web www.sucrecine.com.